Ja ho tenim tot preparat. Comença Ràdio Associat, l'altaveu de l'activitat associativa de Barcelona. 15 iniciatives entre programes i podcasts que et portaran en directe la Festa de l'Associat 2024. La gran trobada de l'associacionisme de la nostra ciutat durant les festes de la Mercè ja és aquí. La pau mundial no pot salvaguardar-se sense fer esforços creatius proporcionals als perills que l'amenacen. La contribució que una Europa organitzada i viva pot aportar a la civilització és indispensable per al manteniment d'unes relacions pacífiques. En assumir durant més de 20 anys el paper de defensora d'una Europa unida, França sempre va tenir com a objectiu essencial el servei a la pau. No es va aconseguir la unitat europea i vam tenir la guerra. Europa no es farà d'una vegada ni segons un pla únic. Es construirà a partir de relacions concretes que creïn en primer lloc una solidaritat de fet. La Unió de les Nacions d'Europa exigeix l'eliminació de l'oposició secular entre França i Alemanya. Tota acció que s'adopti ha de concernir en primer lloc a aquests dos països. El que acabeu d'escoltar és un fragment de la declaració de Schuman, la declaració que el ministre d'Exteriors francès, Robert Schuman, va fer el 9 de maig de 1950, 5 anys després d'acabar la Segona Guerra Mundial, i que és considerada com la primera pedra del projecte d'integració europea, el que avui coneixem com la Unió Europea. Com heu pogut escoltar, aquesta declaració comença parlant de la pau mundial. I avui, 21 de setembre, que és el dia en què fem aquest programa, és el Dia Internacional de la Pau. Des del 1984, any en què la ONU va aprovar celebrar aquest dia internacional, es fan activitats i campanyes per promoure la cultura de la pau, per defensar que la guerra no és inherent a l'ésser humà i que no és la seva naturalesa. I per això avui, a la Ràdio Associat, a la Festa Associat, la Festa de la Barcelona que es mou, parlarem de la pau i concretament de la relació entre Europa, la pau i la guerra. I per què parlem d'Europa? Doncs perquè aquest 2024 Barcelona és la capital europea de la democràcia i des de Nou Barris Viver Cooperatiu, com a cooperativa compromesa socialment i que vol fomentar els valors de la democràcia i la pau, està desplegant un projecte per debatre sobre el futur d'Europa. En aquest projecte hi col·laboren l'Escola de l'IGOP, Comunitats Urbanes de Nou Barris, també Nou Barris Taller d'Idees i la Fundació Neus Català, i també compta amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Per parlar d'Europa, de la pau i de la guerra, i concretament de la política de defensa i exterior de la Unió Europea, avui comptem amb dos convidats de luxe, amb uns grans coneixements en la matèria. En primer lloc tenim el José Luis Gordillo, del Centre de l'AS. Moltes gràcies per venir, José Luis. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Doncs el José Luis és doctor en Dret i professor titular de Filosofia del Dret a la Universitat de Barcelona. El seu àmbit de recerca en la investigació de la pau és l'imperialisme antiterrorista i humanitari occidental, antiterrorista i humanitari entre cometes, entre moltes cometes, el pensament pacifista i la no violència com a eina de transformació. I també tenim a l'Agustí Ruiz, que ell és de la Fundació Neus Català. Moltes gràcies per estar aquí, per participar en el debat, Agustí. Gràcies a vosaltres. I per presentar l'Agustí, entre moltes coses, és membre del Consell Assessor de la Fundació Neus Català i té una gran experiència en l'àmbit de les relacions polítiques internacionals a conseqüència d'una llarga trajectòria de militància política en l'esquerra alternativa i comunista. És especialista en emergències mèdiques i director de l'Institut d'Estudis Mèdics. I bé, entrem ja en matèria, perquè bé, com deia, la Unió Europea, el projecte d'integració europea, té en aquesta declaració de Schuman, diguem, el seu manifest fundacional, o això és el que diu la seva propaganda, els seus mitjans, i hem de fer una mica de retrospectiva i veure si efectivament la Unió Europea, aquest projecte d'integració europea, ha estat un projecte de pau i si la pau és el seu objectiu en la seva política internacional, en la seva política exterior i de defensa. Una pregunta als dos, qui vulgui començar abans, doncs... Bueno, podria començar jo, perquè poder, mira, semblarà que me'n surt una mica del guió, però no me'l vull sortir del guió. Abans dir una mica els objectius de la Fundació Neus Català, bàsicament, és
fer front al feixisme i organitzar la lluita per l'emancipació dels treballadors i treballadores. I segueix l'exemple d'una persona com Neus Català, compromesa tota la vida, una dona feminista, una dona lluitadora, una dona comunista que va patir camps de concentració i que mai va deixar de militar i de lluitar per la pau i per la llibertat de les persones. I ara estem en un moment en què el capitalisme està en una situació de decadència, el capitalisme principal, i es demostra totalment incompatible amb la vida, tant pel que provoca per l'efecte climàtic, com el que està provocant per les guerres, com la caïda de l'imperi d'Occident que no pot admetre la seva caiguda i muere matando, i per això hi ha tantes guerres i com estan ara. I clar, i parlar de pau a Europa, quan Europa no és res més que un pseudòpodo d'aquest imperialisme dels Estats Units, doncs es fa difícil de parlar d'Europa en pau. Jo només vull recordar una frase important i a partir d'aquí ja veureu per què crec que depèn de com ho mirem, aquesta pregunta té un sentit o un altre. Ho recordo sempre perquè jo crec que ha de marcar tota la conversa d'avui. Les guerres les fan els rics vells perquè morin els pobres joves. Això són totes les guerres, la història ens ho ensenya sempre. Llevat des de les guerres d'alliberament nacional dels pobles, que són molt puntuals, tot el reste de guerres, de tota la història de reis, monarques, imperis i el que està passant actualment són els rics vells perquè morin els pobres joves. I aquesta és la realitat objectiva de les guerres. Llavors, a partir d'aquí, ha estat la Unió Europea un projecte de pau? Bueno, depèn. Jo crec que hi ha hagut molta gent senzilla que s'ho creia, que es creia que sí, que la unitat d'Europa evitaria una nova confrontació mundial. Poder sí, al territori europeu, cosa que no està passant, hi havia gent que s'ho creia, però jo crec que els poders fàctics l'únic que estaven fent és reorganitzar el capitalisme a Europa i reorganitzar com una entitat més, com una ambaixada més dels Estats Units i del centralisme, de l'imperialisme que tenim actualment. Per tant, la pregunta és un projecte de pau? No. Jo crec que actualment, clarament, que no. Res i curt, no. No. Jo crec que s'ha de diferenciar el mercat comú de la Unió Europea. La Unió Europea comença amb el Tractat de Maastricht del 92. El mercat comú, que és el que comença als anys 50, efectivament es va concebre com un intent de recosir les males relacions que hi havia hagut entre França i Alemanya, que es van enfrontar a la Primera i la Segona Guerra Mundial. Però això solament afectava a l'Europa occidental, perquè era un moment en què Europa estava dividida entre l'OTAN i el Pacte de Varsòvia. Doncs es tractava de pacificar l'Europa occidental? Pots acceptar que sí. Ara bé, el Tractat de Maastricht, el 92, quan es proposa aquest projecte, que ja és un pas més de la Unió Política i Monetària, es fa en un moment en què s'ha dissolt ja la Unió Soviètica i aleshores, tant el Tractat de Maastricht com després els tractats de la Unió Europea de 3 anys després, es dirà que la política exterior i de defensa de la Unió Europea, això ho diu els tractats, no pot ser incompatible amb l'OTAN. Per tant, la política de l'OTAN i de la Unió Europea acaba sent la mateixa. I l'OTAN, en lloc de dissoldre's, que és el que hauria d'haver passat després de la dissolució del Pacte de Varsòvia, el que fa és iniciar la catastròfica expansió cap a les fronteres russes. Jo crec que tothom ja hauria d'estar d'acord que ha estat una expansió catastròfica, vist el resultat, i aleshores, clar, amb això el que s'està fent és una política clarament belicista, agressiva, provocadora, que té una resposta per part de Rússia, però que certament és així. El Tractat de la Unió Europea, l'article 3 i l'article 21, diu que la Unió Europea ha de promoure la pau i, a més, que s'adhereix als principis de la Carta de París per una nova Europa del 1990, que deia que Europa havia de tenir una seguretat compartida. L'OTAN és absolutament incompatible amb això, malgrat que la Carta de París la firma Estats Units i Canadà, però fan el contrari del que signen. És a dir, la Unió Europea, teòricament, si un exigeix els tractats, hi hauria de ser una entitat que promou la pau, però a la pràctica, com hem vist i com he explicat a l'Agustí, doncs fa exactament el contrari. Exacte. I bé, estem en un moment en què hi ha moltíssimes guerres, molts conflictes, i hi ha dos que estan més a la palestra, que apareixen més als mitjans de comunicació, com la massacre i el genocidi d'Israel i contra Palestina i la guerra d'Ucraïna. Estem en un moment de guerres.
i com diu la dita, no? L'Agustí ha dit una de les dites, que les guerres doncs, les fan els vells rics perquè morin els joves pobres, i hi ha una altra dita que és que qui guanya la guerra realment és qui ven les bales. I és una pregunta que et vull fer a tu, José Luis, sobre el comerç d'armes d'Espanya cap a l'exterior. Aquest govern concretament doncs, fa molts discursos que treballa per la pau a l'Orient Mitjà, que treballa per la pau a tot el món, però la realitat és que hi ha un comerç d'armes que parteix d'Espanya i que té molt a veure amb aquests conflictes. Quina és la situació actual? Està situant-se aquest govern, aquesta administració com a agent de pau o només són discursos? Aquest govern ha fet alguns gestos en relació amb Palestina. Ha dit que vol una solució dels estats, alguna ministra s'ha despenjat algun dia dient que el que passava a Gaza era un genocidi, però els fets van per un altre cantó. És a dir, en primer lloc, Espanya és el 9è exportador d'armes del món, és a dir, el primer és als Estats Units, després ve França, em penso, després ve la Rússia, Xina, Gran Bretanya, Alemanya, Itàlia, i després ja ve Espanya. I després hi ha els no sé quants altres estats del món, és a dir, som una potència, entre cometes, exportadora d'armes. Respecte a l'estat d'Israel, no ha canviat essencialment res des del 7 d'octubre de l'any passat, és a dir, es continuen mantenint els mateixos intercanvis, tant d'exportació com sobretot d'importació, perquè Israel és una potència militar mundial i també amb tecnologies de la seguretat. Llavors, importem més que exportem, però essencialment el que s'ha fet és continuar la mateixa política i dir que sí, que estem preocupats, però res més. Com a molt sembla que s'ha decidit no donar més llicències d'exportació d'armes a Israel, però tota la resta, tots els contractes de col·laboració entre empreses israelianes i espanyoles continua exactament igual. Respecte a la guerra d'Ucraïna, Espanya al juny va regalar a Ucraïna armes per un valor de 1.100 milions d'euros. I això són fets. És a dir, respecte a Palestina hi ha gestos, però respecte a Ucraïna hi ha gestos i fets. I milers de milions d'euros. Exacte, i milers d'euros. Per tant, l'orientació del govern, en última instància, a la pràctica, és molt clara. I continuant amb la despesa militar, des del govern de Trump, els països de la OTAN es van posar com a objectiu estratègic assolir una despesa militar, una despesa en defensa, que representés el 2% del PIB. Aquesta és una pregunta per tots dos. La pregunta és si realment és necessari que un país de la OTAN, una potència mundial, destini un 2% del seu PIB en defensa, i això què comporta pel pressupost total. Qui vulgui començar, doncs... Bueno, jo aquí m'hagués agradat també comentar l'anterior, però de fet José Luis ho ha dit molt bé i molt clar. L'únic que jo seré una mica més dur, i disculpa que intervingui la pregunta anterior, jo crec que la postura del govern actual és de maquillatge, de puro, i insisteixo al 100%, dependència total d'Estats Units i de l'OTAN. Tenen que tenir un poli bueno i un poli malo. Avui està fent de poli bueno el Sánchez. L'esquerra que està al govern ha perdut la dignitat, i ho dic clarament, perquè no denuncia amb claretat ni es planta amb claretat davant d'un genocidi que trenca tots els arguments de qualsevol persona de l'esquerra pel que fa als drets humans. I per tant jo penso que el comerç d'armes que està fent Espanya és totalment cínic. El que ha dit, jo quan van començar a regalar tanques a Ucraïna, jo vaig dir, bueno, doncs per què no li regalem tanques als palestins? Perquè posats a fer, fa 40 anys que tenien que haver regalat tanques als palestins. Però no, això és diferent, perquè si dius això, ets un antisemita, ets un no sé què, ets un no sé quantos, bueno, això és típico de la dreta. Pel tema del Producto Interno Bruto, bueno, yo crec que al final és com sempre, ¿no? Depèn de com ho miris. Quan parlem de defensa, a què ens referim? A la defensa del poble, dels treballadors, o a la defensa dels poders fàctics del món occidental? Bueno, és que jo, depèn del que parlem, opino d'una forma o una altra. Si jo estic dient que la despesa en defensa és per defensar un poble d'una invasió, és una cosa, i si estic parlant de defensa per estar dins d'un bloc agressor com és l'OTAN, és altra cosa. Si parlo de defensa del poble i la seva organització és una cosa, si parlo de defensa dels poders fàctics de la burgesia, del gran capital, és una altra, no?
I per tant, pel Perdona, ciutadà... Agustí, però em fa l'efecte que els països de l'OTAN estan més endavant d'aquesta. Per això dic, per tant, tenint en compte... Jo parlo de la situació que tenim nosaltres i... No, ho estic definint per emmarcar-ho. Sí. Per tant, dins aquest context, en funció del poble on vivim i del país on vivim, evidentment no, perquè això ens treu drets, això ens treu llibertat, això en treu serveis, i l'única potència és la guerra, la mort i la invasió d'altres països i a destrossar altres països. Per tant, no, clarament no. Crec que és una barbaritat destinar el 2% quan hi ha tants problemes socials i els hauríem de destinar a solidaritat internacional, que és molt diferent. Sí, a veure, la idea aquesta de que els estats de la Unió Europea han de pujar al 2% del PIB per augmentar la seva defensa i seguretat és bàsicament una exigència del govern nord-americà i a partir de la idea de que la seguretat a Europa, en lloc de ser el que diu la Carta de París per una nova Europa el 1990, que diu que ha de ser una seguretat compartida, comuna, global, es torna a la vella idea de la seguretat fonamentada en una inassolible superioritat militar. No? Ens rearmem, és a dir, tornem a la història, a la cursa d'armaments una altra vegada de la Guerra Freda del segle XX. Acumulem armes i armes per estar per sobre del nostre enemic, el qual és impossible, és a dir, és materialment impossible. A Rússia, que és l'enemic enfront del qual diuen que ens hem d'armar, és la primera potència nuclear del món i per aquesta via l'únic que aconseguiries és al final, i que no estem tan lluny, provocar una guerra nuclear amb Rússia que no guanyaria ningú i perdríem tots. Però és una idea obsoleta de seguretat, la idea de la seguretat unilateral fonamentada en una inassolible superioritat militar. La seguretat compartida, que és la conclusió a la que s'arriba després d'haver acumulat 60.000 armes nuclears als anys 80 del segle passat, que podien matar 12 vegades consecutives a cada habitant del planeta. I estem més segurs? Estàvem més segurs als anys 80? No, no estàvem més segurs, estàvem més insegurs, estàvem patint, pensant a veure si esclatarà la guerra nuclear per aquí o per allà. Aleshores, això és una exigència de la indústria militar nord-americana, perquè aquest 2% és per comprar material militar nord-americà. Punto. En el cas del govern espanyol, a més, el centre de l'AS venim dient des de fa molts anys que depèn com es comptin la despesa militar, ja estem per sobre del 2%. Perquè l'únic que compten és el pressupost del Ministeri de Defensa. Però nosaltres, al centre de l'AS, bastant en solitari, diem, si es compta el pressupost del Ministeri de Defensa, el que es destina a classes passives militars, el pressupost de la Guàrdia Civil, que és una unitat militar, els crèdits assignats al Ministeri d'Indústria destinats a empreses d'armament, la mútua pels militars, pensions per veterans de guerra, més les aportacions que es fan a organitzacions internacionals com l'OTAN, i han superat el 2%. És a dir, el Sánchez podia anar a la propera reunió i dir el 2%, nosaltres ja el tenim, comptem d'una altra manera la despesa, que a més està inspirada en part en criteris de la pròpia OTAN, i això al centre de l'AS sempre ho han repetit, no ningú fa punyetero cas, però és així. I aleshores no té més sentit que augmentar els beneficis de les empreses d'armament. El 2%, jo no veig cap altre. I continuant amb el que deien, d'aquest seguidisme que practica la Unió Europea respecte a la política exterior dels Estats Units i concretament als interessos del complex industrial militar d'allà, hi ha qui diu que el que necessita la Unió Europea i Europa per assolir aquesta autonomia estratègica perquè no faci seguidisme és un exèrcit propi, és un exèrcit de la Unió Europea. Llavors us vull fer la pregunta als dos. Primer comencem per tu, perquè abans comença l'Agustí. És necessari aquest exèrcit i si fos necessari, quines implicacions tindria això tant en la despesa militar com en les parts que s'haurien de reduir o si tindria algun benefici? Estem molt lluny de plantejar-nos seriosament com hauria de ser una seguretat estrictament europea. Molt lluny. Perquè això que a vegades es diu l'autonomia estratègica d'Europa, amb la guerra d'Ucraïna els Estats Units han reafirmat la seva autoritat sobre els països de la Unió Europea i aquí no es farà res sense el vistiplau del govern dels Estats Units. Fixem-nos que aquí tothom està pendent de qui guanyarà les eleccions presidencials dels Estats Units per totes les qüestions, per moltes comercials, econòmiques, però també
de seguretat, no? Si guanya un, si guanya l'altre, bueno, això què passa? Quina autonomia estratègica tenim si ens interessa molt més les eleccions presidencials als Estats Units que les eleccions parlamentàries al Parlament Europeu? Que tothom està... No li importa a ningú. Però aquí podem votar, allà no podem votar. Quina autonomia estratègica hi ha? No n'hi ha cap. I recordem, per exemple, tot l'afer del Nord Stream 2. Això és una forma molt bèstia de dir aquí mano jo. I tu, Alemanya, que ets la potència econòmica d'Europa, et fots. Te tallo el subministrament amb Rússia perquè he decidit que aquí el que hem de fer és això i l'altre. Llavors, l'exèrcit europeu ja ens ho plantejarem quan s'hagi dissolt l'OTAN i quan hàgim reprès alguna mena de relació basada en la idea de la seguretat compartida amb Rússia. Si no es donen aquests elements, jo crec que és fer volar coloms. Bueno, jo comparteixo totalment el que ha dit el José Luis, és evident. És evident que el que passa que jo crec que jo emmarcaria tot aquest discurs d'un ejército propio que van impulsar els francesos, els alemanys fa uns quants anys, el Macron i companyia, no és res més que una rentada de cara mediàtica, és a dir, és tornar a pintar la possibilitat que una esquerra sumissa accepti la situació amb la que estem per no trencar l'establishment. Perquè evidentment no es pot vendre a saco amb una esquerra sumissa que tragamos en l'OTAN i l'imperi és el que manda, i com va dir un amic meu fa molts anys, si l'imperi és als Estats Units, per què no ens donen dret a votar el president dels Estats Units? Això me'n recordo, va dir un amic meu, que el tinc molt a prop, per cert, i té raó, és a dir, a partir d'aquí, tot això que s'està explicant no és res més que una rentada de cara mediàtica, com totes les mentides que la premsa, les xarxes estan fent i la dreta fa d'una forma escandalosa, i que l'esquerra sumissa l'accepta sempre, però és molt més fàcil acceptar un suposat projecte impossible avui per avui d'una Europa unida, d'una Europa con ejército propio, independiente, perquè això no és real. Això són fer valuar clons. Mentre l'imperi sigui l'imperi, estem sota l'imperi, i l'imperi és el que mana. I per tant, estic totalment d'acord amb ell que avui per avui és una proposta totalment absurda. D'acord. I bé, sota l'argument d'ajudar a Ucraïna s'han destinat, com deia el José Luis, milers de milions de dòlars i euros per enviar armament. 1.300 milions d'euros. En el cas d'Espanya, però en el cas dels Estats Units una barbaritat de dòlars, i en el cas d'altres països europeus també. La qüestió està en que la guerra no s'ha aturat, tot i destinar-hi no s'ha guanyat a Rússia, Rússia tampoc ha guanyat i la guerra sembla que no té fi. Tot i això, tot i l'evidència de que la guerra no s'atura amb més armes, tant als mitjans com a nivell internacional l'aposta, les postures que aposten pel diàleg i per l'entesa com a solució a aquest conflicte i com a solució a la pugna entre els diferents blocs, estan en minoria. De fet, podríem dir que ara mateix l'únic referent a nivell internacional que defensa aquesta postura de la pau i del diàleg és el Papa de Roma, curiosament. De fet, avui ha fet declaracions sobre... Hi ha algú més. Hi ha algú més, però podríem dir a nivell internacional, del que és el mainstream. Evidentment, hi ha molta part de la població de l'Europa occidental que està en contra d'aquesta guerra i que la solució és la pau i el diàleg, però sembla que a nivell de mitjans i de l'opinió majoritària o de l'opinió publicada no estem en majoria, estem precisament en minoria. Llavors, aquesta pregunta és més genèrica i de reflexió. Creieu que la cultura de la pau, que la gent que defensem la pau, hem perdut la batalla? Bueno, jo primer voldria deixar clar una sèrie de conceptes. La primera, la majoria. La majoria del món no està a favor de la política del bloc occidental amb la guerra d'Ucrània. Si contem per habitants, la immensa majoria del món no segueix els patrons de discursos dels Estats Units i l'OTAN. Per tant, la comunitat internacional és una fal·làcia impressionant. És una fal·làcia impressionant en tots els sentits. Primera, que la majoria del món no diu això. La majoria del món diu que Palestina té dret a un estat propi, i estan en resolucions de les Nacions Unides la majoria del món, i no es fa cas. La majoria del món no està a favor de donar armes a Ucraïna. La majoria del món va reconèixer que fa molts anys va guanyar un president prorus i va haver un cop d'estat com el que va passar quan va intentar fer Bolsonaro o el Trump als Estats Units a Ucraïna, que això va ser el que va motivar la guerra amb la que estem ara. Per tant, la majoria del món
voldria que el Tribunal de la Haia fos tan estricte i tan dur amb Israel i amb Estats Units pels crims de guerra, perquè ja ens hem oblidat. La invasió d'Iraq va ser una invasió que era mentida, era un genocidio de la població d'Iraq per part del bloc occidental d'Estats Units, Gran Bretanya i companyia. Ara se sap tranquil·lament això i ningú ha demanat que aquests senyors són criminals de guerra. Estic parlant del Blair, l'Aznar i el Bush. Llavors, a partir d'aquí, quan diem això, la diferència entre Ucraïna i Palestina, és que estem davant d'un context de mentida internacional. De mentida, és que no té un altre nom. I la mentida és normal i la meva àvia diu una cosa molt clara: no habrían listos si no hubieran tontos. I és així de clar. La gent es traga un discurs que és un discurs totalment de mentida. Qui ens va enganyar en la guerra a Iraq? Qui ens va enganyar de que Gaddafi era un assassí de tothom? Qui ens va enganyar de que milloraria la vida dels iraquians i els libis? Qui ens va enganyar en quant a lo que seria la invasió d'Afganistan i tot el que eren els talibanes abans de la invasió d'Afganistan? Qui ens va enganyar? Aquí el procés, mirem el que va passar amb el procés aquí. Què deia la premsa de dretes del procés que no tenia res a veure a la realitat catalana? Doncs la veritat és que les xarxes, la informació i tot està totalment manipulat. A partir d'aquí, que hi ha una diferència de tracte, evidentment, però el problema és que l'extrema dreta està dominant. No hem perdut la batalla, però estem en retirada. Per què? Perquè avui la dreta ja no té escrúpols, ja no s'amaga, no té cap mena de mala sensació, de que malament ja s'expressa d'una forma crua. I recordem que això és el que va passar abans de la Segona Guerra Mundial amb el nazisme. La dreta, en situació de crisi, va provocar el creixement de l'extrema dreta, que és el que està passant actualment. Llavors, el que està passant actualment a Palestina i el que està passant actualment a Ucraïna no és res més que signes i símptomes d'una malaltia que és la crisi del capitalisme occidental i la dreta que està agafant per a un pot d'una forma destructiva i a més, que és el que he dit abans, el capitalisme es mostra incompatible amb la vida, amb el món actual i farà el que sigui per aguantar, encara que sigui ensorrar-se al món mateix. Per això dic que això va dins el mateix context. Si ho mirem d'una forma aïllada, poder perdem la visió del nord amb això. Jo crec que el millor és la visió global. Jo estic d'acord amb l'Agustí, com l'Hernández i el Fernández, els TVOs de Tintín, diria, i encara diria més. I encara diria més. A veure, jo crec que la guerra d'Ucraïna és una guerra estancada des de la tardor del 2022. Jo crec que no hi ha cap possibilitat de que ni de que Rússia aconsegueixi dominar tota Ucraïna, i després el que ha passat a Rússia també és que va provocar, és a dir, es va aprofitar la situació de la invasió del 22 per fer entrar Finlàndia a la OTAN. I això per Rússia és molt greu, perquè això vol dir que té un país a la seva frontera on es poden instal·lar bases militars amb míssils nuclears apuntant cap a Rússia. I això és el que volia impedir, entre altres coses, amb Ucraïna, que Ucraïna no entrés a l'OTAN. Bueno, encara no ha entrat, diguéssim, però... Aleshores, jo crec que estem en una situació realment molt complicada i molt difícil. És més, ja posant-nos allò en plan Hernández i Fernández, encara diria més, jo sincerament crec que estem en el moment més a prop d'una possible guerra nuclear entre potències des del 1945. És a dir, la decisió de donar míssils a llarg abast a Ucraïna perquè pugui atacar a Rússia, això vol dir que els russos, quan veuen venir un míssil, han de decidir si aquest míssil té un cap convencional o un cap nuclear. I ho han de fer en un segon. Això és molt més perillós i molt més arriscat que qualsevol situació que es va poder viure a la Guerra Freda del segle passat. La crisi dels míssils del 62 va durar 15 dies. I en 15 dies va haver moments molt difícils, és veritat, però va durar 15 dies i es va acabar. Quants anys portem amb la guerra d'Ucraïna? La guerra d'Ucraïna fa 10 anys que va començar. Hi va haver una espiral, diguéssim, d'increment de la violència amb la invasió russa. I aleshores, diguéssim, Rússia s'ha trinxerat, controla una part del territori, però la OTAN està jugant a la provocació. Com el Netanyahu amb Iran, estan jugant a la provocació. I amb el Líban ara mateix. És a dir, estan jugant a l'escalada. Volen jugar a l'escalada i això són els nostres governs, els governs de l'OTAN. Estan jugant a l'escalada, estan jugant amb foc, estan jugant al Gallina, que és aquell joc... Sí, el Chicken Game. Sí. El Chicken Game, de la Rebelde Sin Causa, del James Dean. Estan jugant amb això, tots dos, Rússia també, però en aquests moments la iniciativa i diguéssim, no acceptar
que això s'ha d'anar a unes negociacions, etc., és en aquests moments responsabilitat més occidental que no pas de Rússia, que també tindrà la seva, jo no dic que no. I continuant amb el que parlaves precisament, per què creieu que els que defensen el dret a defensar-se d'Ucraïna com a país dèbil que pateix la invasió d'una potència com Rússia defensen al mateix temps el dret a defensar-se no pas dels palestins com a poble oprimit i massacrat, sinó d'Israel, que és precisament una potència que està massacrant la població palestina? Què hi ha darrere d'aquesta hipocresia, podríem dir d'aquest cinisme? Aviam, jo, perdoneu, però possiblement algú dirà que sóc un antisemita, no ho soc, perquè sóc ateo, no sóc ni cristià, ni catòlic, ni islamista, ni absolutament res d'això, que quedi molt clar. Israel no és més que una base americana en la zona més important del planeta on està el petroli. I és un país fals, amb aquelles inversions brutals nord-americanes per mantenir aquella base americana de guerra contínua per dominar tot l'Oriente. Punto. I a partir d'aquí el nivell de vida que tenen els israelians no correspon a la realitat de l'entorn socioeconòmic, no és veritat. A partir d'aquí, per què la gent calla? Doncs perquè Israel domina xarxes, domina empreses, domina estar a tot arreu. És la mà negra de l'imperi, però a més actuen amb una impunitat que és la dreta i l'esquerra submissa han perdut la dignitat per tot arreu, que no en parlin de drets humans, o sigui, avui per avui el que està passant a Palestina és pitjor que el que va passar a Sud-àfrica, molt pitjor. Llavors, avui el que està passant a Palestina justificaria la negativa de tot el món, de tothom que classifica de demòcrata, de tancar tot tipus de relació. Quan dic tot tipus de relació, tot tipus de relació. I no ho estan fent, estan continuant venent armes a Israel i a sobre tenen quan critiquen que hi ha genocidio en Palestina, diuen sí, però Israel tiene derecho a defenderse. ¿Qué defenderse? Aviam, no ens oblidem que Palestina és un país ocupat i la Carta de les Nacions Unides ho diu ben clarament, tenen dret a defensar-se. Els grups que defensen els palestins no són terroristes, per molt que diguin, són grups de defensa, ens agradaran més o menys, compartirem més o menys les seves tàctiques, però són grups de defensa d'un territori ocupat. I punto, no és res més, tot el més és una farsa. I per tant, el tracte diferencial, perquè hi ha un cinisme impressionant, que és el que he comentat abans a nivell internacional, que és mentida. O sigui, aquests que parlen de democràcia són uns mentiders. No hi ha democràcia, no hi ha drets humans, hi ha interessos, ja ho deien els romans amb el seu imperi. Roma no té aliats, té interessos. La democràcia occidental no té democràcia, té interessos. Punto, és així. Agradi o no agradi, per això i el que a mi em preocupa és l'esquerra submissa, que li fa vergonya dir coses clares. Què està passant? Per què parlem més als telediaris de Chávez, de Maduro i de Venezuela que de tot el que està passant al món? Perquè no ens interessa, no interessa al món occidental que Maduro s'emporti la presidència de Venezuela, perquè van nacionalitzar el petroli i tots els seus productes. I això no interessa, tenen que donar una lliçó internacional. Israel està donant una lliçó internacional amb armes i a Venezuela és una lliçó internacional mediàtica. I l'esquerra sumissa, el problema és que traga con todo. Em preocupa més l'esquerra sumissa que la dreta és dreta. L'esquerra sumissa no, l'esquerra sumissa s'ho ha de fer mirar. La dignitat no s'ha de perdre mai si tu creus que realment estàs pel dret de les persones per salvar el planeta i per salvar la humanitat. Si tu creus, no pots acceptar el que està passant a Palestina, el que està passant a Ucraïna, el que està passant a Venezuela, el que està passant a tot arreu del món. Perquè hi ha moltes més guerres que la gent calla. No, això és evident, és a dir que a veure, Ucraïna posa els soldats i tot el més ho posa, en aquests moments tot el més ho posa l'OTAN, les armes, els diners, les estratègies, la informació. És a dir, això és una mica una pantomima que Ucraïna... Bueno, els soldats hi ha molts mercenaris, També, però encara... És a dir, això és una guerra entre Estats Units, l'OTAN i Rússia en el territori d'Ucraïna, on els soldats ucraïnesos el que fan és lluitar. Bueno, ells millor pensen que estan lluitant pel seu alliberament nacional, però en realitat estan lluitant pels interessos geoestratègics del bloc occidental. I això és així i tant de bo no fos així. La vida dels ucraïnesos als dirigents nord-americans els importa tant com la vida dels palestins. Els importa molt la vida dels palestins i ja veiem cada dia que no. Doncs el mateix la vida dels ucraïnesos. Els ucraïnesos, si hi ha ucraïnesos que s'ho creuen, que els dirigents
occidentals estan molt preocupats per ells, doncs ja es veurà. Vull dir, estan, el que deia l'Agustí, no? Estan una mica enganyats. Perdona, però és que abans, ja sé que es canvia una mica de tema, però tu has dit, no hi ha gaires iniciatives de pau. És que m'agradaria insistir en aquest punt, sí que hi ha iniciatives. Al maig, la Xina i el Brasil, el govern xinès i el Brasil, van presentar un pla de pau de 6 punts. I m'agradaria citar-los, perquè crec que això és important per veure també una mica que això, que més enllà de l'Occident o del nord global, ja comença a haver-hi iniciatives. No? Primer punt, que no hi hagi escalada militar ni provocacions. Segona, que hi hagi una conferència de pau acceptada tant per Rússia com Ucraïna. Tercera, increment de l'assistència humanitària, intercanvi de presoners de guerra i cap atac contra civils. 4. Fer possible evitar la proliferació nuclear i una guerra nuclear. Cinquena, oposició a atacs a centrals nuclears que s'estan produint per part dels ucraïnesos, per cert, i més cooperació internacional a diversos temes per la finalitat de protegir les cadenes industrials i el subministrament global. Ni tant se val demanen un alto el foc. Això, aquests 6 punts, han estat qualificats pel Zelensky com un pla de pau, d'una pau injusta i favorable a Rússia. És a dir, que és favorable a Rússia, per exemple, incrementar l'assistència humanitària o convocar una conferència de pau acceptada per Rússia i Ucraïna. Evitar la guerra nuclear és estar a favor de Putin. Atacar centrals nuclears és estar a favor de Putin. Vull dir, és una cosa, perdó, estar en contra de l'atac a centrals nuclears és estar a favor de Putin. És de bojos, és de bojos. Jo crec sincerament que sí, hauria d'haver mobilitzacions, no hi són. Hi ha hagut mobilitzacions en solidaritat amb Palestina importants. I jo em pregunto, la mateixa gent que va a les manifestacions per Palestina, per què no va a manifestacions demanant l'alto el foc i negociacions de pau a Ucraïna? Jo és una qüestió que em pregunto, perquè a vegades també inclou, diguéssim, gent molt militant que té molt clar les coses en alguns temes, però després resulta que en aquest tema es queden una mica passius, no? Tenen com una certa por, aquest discurs de la nació petita que ha estat agredida, segons com expliquis les coses. Aprofitant que ens queda temps, que doncs estem bastant bé de temps, us vull fer una última pregunta que no està dins el guió i és pel futur. I aprofitant doncs, que comentaves els 6 punts que va presentar la Xina, també doncs, la Xina i el Brasil i les diferents iniciatives que hi ha hagut, creieu que és possible, diguem com a objectiu, com per construir la pau, que hi hagin acords com els que hi van haver després de la Segona Guerra Mundial? Entenc que una mica l'esperit d'aquesta iniciativa de la Xina i del Brasil va amb aquesta idea, amb aquest objectiu doncs, de parem la maquinària perquè estem en risc de patir una guerra d'autoliquidació de la humanitat i posem-nos d'acord amb organitzar el món per no autoliquidar-nos, que és una mica doncs, l'esperit del que va passar doncs, després de la Segona Guerra Mundial, sobretot doncs, arran de la demostració de poder nuclear que va fer els Estats Units amb el Japó, diguem històricament innecessària i necessària militarment, vull dir, no històricament. Històricament va ser molt necessària pels Estats Units. Creieu que aquesta és la via o que aquesta via té esperança o té camí, té recorregut? Us he matat amb aquesta pregunta, segurament. No, jo també vull dir alguna cosa. Sí, no, cap problema per contestar primer. A veure, jo soc molt escèptic. Jo soc molt escèptic perquè és el que deia, o sigui, estem davant d'un procés històric com tots els imperis, de caiguda d'un imperi i que s'està reforçant i està provocant qualsevol tipus d'incident militar a qualsevol lloc del planeta per mantenir el seu estatus. I a més està treballant per fer-ho així i perquè l'opinió pública no discrepi fàcilment. Contínuament s'està martiritzant. Hi ha un locutor de TV3 que ho trobo indecent perquè no explica el que està passant a Xina, està fent la seva versió, la seva interpretació del que està passant a Xina, el que està passant a tot arreu. O sigui, els locutors de televisió pública que interpreten les coses i que estigmatitzen
a Xina com a país totalitari, agressiu, repressor, dictatorial i companyia, perquè és el primer pas per justificar després un enfrontament militar a determinades zones. Com estan sempre estigmatitzant a Maduro, com estigmatitzaven a Chávez, com estigmatitzaven a Evo Morales, i per això va haver-hi el cop d'estat que el van defensar la dreta europea tan democràtica, com ara estan fent, com van fer amb el Pamplinas aquell del president de l'Assemblea de Venezuela, que el van nomenar president sense que hi haguessin eleccions, i ara Guaidó s'estan escandalitzant perquè diuen que ha guanyat uns senyors que ensenyen unes actes que no estan ni contrastades ni res, que són en paper, que ningú les ha vist, després d'un atac informàtic a tot el sistema electoral de Venezuela. És a dir, la voluntat que hi ha avui del capitalisme i de l'imperi és de provocar més guerra, provocar més tensió, perquè això genera cursa armamentística, genera la impossibilitat de reacció dels pobles, i estan en aquest camí. Per tant, estic una mica escèptic fins que la població del món occidental no comencin a obrir els ulls i donar-se en compte que ens estan enganyant per tot arreu. O sigui, jo crec que depèn més de nosaltres que de la voluntat dels líders polítics mundials, que no la tenen. No tenen cap mena de voluntat de llegar a arribar a tipus d'acord. I el problema el tenim que hi ha uns agressors, que és l'imperi, i a partir d'aquí no toleren que s'aixequi un altre imperi econòmic, que és el de Xina, Rússia, els països del BRIC i companyia del BRIC. Per ells ha sigut un atemptat gravíssim al seu estatus. I per això és el que és escèptic fins que el poble occidental vegi el que està passant, es mobilitzi, comenci a organitzar-se, comenci a sortir al carrer i comenci a donar-se en compte que ens estan mentint per dalt, per baix, per esquerra i per dreta. Bàsicament això. Sí, m'han dit que ens queden 5 minuts. 5 minuts, vale. Aleshores, hi ha una qüestió que jo crec que s'ha de tenir en compte per no perdre de vista les diferents variables que intervenen, que són les eleccions nord-americanes. Jo, sincerament, estant d'acord en general amb el que ha dit l'Agustí, d'aquí al gener podem passar moments molt difícils. Per què? Perquè els dos candidats que es presenten, el colpista Trump i la Kamala, la del genocidi, estan d'acord amb anar per Xina, amb això estan d'acord, amb aixecar els palestins, amb això estan d'acord tots dos, però amb Ucraïna, verbalment, el Trump ha dit que ell volia fer la pau en 3 dies. Això és una mica una bajanada, perquè la pau depèn d'ell, també depèn del Putin. Vull dir que si va allà i diu, va, seiem, i l'altre diu, vull tal, potser li dirà, doncs no t'ho puc donar. És a dir, que, però ell diu que vol acabar amb aquesta guerra i que no vol que els Estats Units inverteixi més diners en la guerra d'Ucraïna, que ja han invertit molts i no ha servit per res, perquè en realitat les forces ucraïnes estan retrocedint al front del Donbass, estan retrocedint. Aleshores, què pot passar? Que hi ha sectors del complex militar industrial occidental que d'aquí al gener, fins que es prengui possessió el nou president, vulgui crear una situació, que no sabem qui és, però en tot cas que vulgui crear una situació de fet que obligui el que surti, el que sigui, a continuar, diguéssim, una cursa d'armaments, un enfrontament amb Rússia, etc. I per això el joc de les provocacions és molt perillós. Això de permetre els míssils de llarg abast, aquesta incursió a Kursk, etc. De la mateixa manera que tot el que estan fent els israelians, de matar els dirigents de Hezbollah, o intentar fer-ho, per provocar l'Iran, i perquè els Estats Units s'impliqui tant a la guerra contra Iran com fins i tot, plantejar-se enviar tropes a Ucraïna, Si s'envien tropes a Ucraïna, quin president després dels Estats Units, el que sigui, s'atrevirà a dir no, retirada. Per tant, d'aquí... Si envien tropes a Ucraïna han begut oli, com a humanitat. Serà el primer enfrontament militar directe entre potències nuclears. Si un pensa que d'aquí no podem anar directament cap a la Tercera Guerra Mundial i a la guerra nuclear, és que aleshores no hi toca. Hi ha gent que no hi toca, és a dir, que no veu la realitat. Per tant, jo cridaria l'atenció sobre això, és a dir, potser hi hem d'estar atents, perquè potser hauríem de sortir al carrer algun dia davant de quin tipus d'accions que poden ser molt perilloses per tothom, en primer lloc pels europeus, perquè els Estats Units estan a l'altre costat de l'Atlàntic, allà fan coses, decideixen coses, però aquí som els que hem d'entomar les conseqüències de les seves polítiques, perquè també tenim dirigents europeus que són uns mediocres i uns incompetents,
com no s'ha vist en dècades. No? Doncs bé, amb aquestes reflexions, amb aquests missatges acabem aquest programa. Agrair doncs, a l'Agustí i al José Luis, a la Fundació Neus Català i al Centre de l'AS per participar en aquesta tertúlia, perquè no li podem dir debat, perquè no... les posicions han sigut molt, però si hi ha moltes coses que no estem d'acord. Molt semblants, i agrair doncs, a tot l'equip tècnic que ha fet possible aquest programa i a la Festa Societat i a la xarxa de ràdios comunitàries de Barcelona, al Consell d'Associacions de Barcelona i a Torre Jussana. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Què tenen en comú els infants, els adolescents, les persones amb discapacitat, les dones i LGTBIs? Podríem citar moltes similituds, però el que és segur és que totes elles tenen el seu espai a la Festa de la Societat 2024, la festa de la Barcelona que es mou. Del 21 al 24 de setembre al Parc de la Ciutadella i Avinguda Catedral. Un festival coproduït per Torre Jussana i el Servei d'Acció Comunitària de l'Ajuntament de Barcelona.